Candelera més, tenim l'oportunitat de disfrutar de la música del nostre cantautor més popular, més internacional, no? Miquel del Roig, bona tarda. No tant. Bona tarda. Home, sí. I bones festes de la Candelera. I salut gaire, que és el principal de tot. Jo avui pensava, Miquel, quants anys fa que estàs al món de la música? Doncs mira, des de los 18 anys, ara en tinc 70, tu mateix, fes números, i sempre, al pie del cañón, sempre. Això és l'important, perquè... L'il·lusió és la clau, en tot, a la vida, a la música i en tot, la il·lusió. Si hi ha il·lusió, guapo, si no, a xorrar. I ganes. I ganes. Doncs, Miquel, jo pensava, perquè moltes vegades hem tingut l'oportunitat de fer aquesta prèvia abans d'una de les teues actuacions, però sens dubte aquesta època que acabem de passar o que encara estem passant ha sigut de les més pesades, no? Difícils. Quin tràngol, sí. 2 anys i vinga, i suspès. A veure si ara això ja pinta millor. Però bueno, mira, paciència, doncs, has fet cançons noves, que està bé, doncs, has fet alguna cosa d'esport, t'has cuidat una miqueta i ja està. Bueno, és important, no? També aprofitar a vegades aquests parèntesis, no? Sí. T'ajuda a refer-te, no? Sí, al mal tiempo, doncs, bona cara, si no has de fer les peces noves, busques coses noves, sempre el loro. Miquel, quin concert mos has preparat avui? Hora i mitja, doncs, bueno, de tot. Hi haurà algo de garrotins, de rock català, hi haurà també música actual, o de sempre, amb molta alegria, sobretot alegria i humor, que és la clau. I els futurs projectes ja es comencen a moure algunes cosetes o encara la cosa està parada? Per l'estiu ja tenim coses, Carnaval també, enguany també anem a Sitges per Carnaval, algo ja es mou,
fer. Bueno, bona senyal, no? Hi ha moltes ganes, la gent... Oh. Tenim ganes de festa. Tenim ganes, xiquet, de xalar i ballar i riure i vinga, i fora penes. Doncs, Miquel, moltes gràcies i que tingues bon concert i sobretot bona candelera i molts ànims per a seguir la música. Igualment, molt bé. Gràcies a tots. Eso que tú me das, no te lo negaré, mío. Loi, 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 loi. Escúchame, mamá, mamá, mamá. Estàs nova, eh? Des de Bandilla, un grup també molt guapi, Joansó. Un tobogán, li falta un tobogán, que vagi al grup li posi, que està passant mal. Un tobogán, li falta un tobogán, al pobre home, diners no donen la felicitat. Després de disfrutar de la música de Miquel del Roig, avui també tenim l'oportunitat de disfrutar d'un gran concert amb molt de ritme que ens porten els Nautilus. Bona tarda. Bona tarda. Sergi, qui sou los Nautilus? Bueno, pues los Nautilus som l'Òscar de Tortosa, Sadurní, Celín i Sergi de la Cala. I, bueno, amb moltes ganes de poder afrontar este concert de Candelera. Quants anys fa que tenim Nautilus, Celín? Nautilus durant la pandèmia va complir els 5 anys, no ho vam poder celebrar i és allò que no volem que passi en estos més de 5 anys perquè primer s'ha de celebrar i avui és una molt bona nit, una molt bona tarda per a celebrar estos 5è aniversari i poder estar amb la gent de casa. Buenos días, tarde. És veritat, no? Estàvem acostumats a tindre concerts de nit. Ara de tarda, que... com se queda el cos a l'hora de presentar un concert així? Bueno, al final les ganes són les mateixes. Jo crec que la gent vindrà amb ganes i siga de tarda o de nit, amb la normalitat que estem vivint, jo no crec que serà un inconvenient. És molt optimista veure que en aquesta hora pot vindre qualsevol persona i al final pues, que pugui disfrutar des dels més menuts fins als més grans. Òscar, quin concert mos heu preparat? Pues, com sempre, molta canya, diversió, ganes de passar-ho bé, sobretot, a veure si el públic respon. I bueno, tenim alguna que altra sorpreseta que, si surt bé, creiem que pot tirar el grup molt endavant en tema xarxes socials i tot això, que és una mica el que estem buscant, també. També ens hem acostumat, no? Hi ha una mica la normativa i el que realment volem és que hi hagi festa. Pues, si hem d'estar sentats i ens hem de moure així només una miqueta, pues, bueno, pues, ho farem, no? La qüestió és poder tocar. Al final, els impediments van molt més enllà del que la pandèmia ens pugui aportar. Nosaltres ens seguim trobant els mateixos problemes de sempre. Encara que estiguem a casa, moltes vegades ens sentim que costa trobar el teu puesto, que costa que valorin la teua feina, que puguis fer una bona preparació de concert, unes bones proves de so, que estigues a gust dalt de l'escenari, així que la gent estiga sentada o de peu, però en altres és lo de menys. Lo que volem és que xalien i ho faran de totes maneres. Miquel, mos diria que ja es comencen a moure contractes, algunes actuacions, vosaltres com ho teniu? També aneu notant ja un... que la cosa diràs que comencem a respirar una miqueta? Poc a poc, però bueno, per l'estiu ja tenim algo i va lento, sempre va lento, però i ara encara molt més. Però bueno, esperem que en els pròxims mesos ja poguéssim començar a tancar cosetes per l'estiu, esperem. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots, que vagi molt bé este concert i hasta la propera, que no tardéssim molt de temps. Thank you.
seguim amb la programació de la Festa Major de la Candelera a l'Ametlla de Mar i un dels, avui un dels actes més matiners ha estat aquest tercer torneig de petanca de la Candelera, en el que hi participen, ara ens ho explicaran, els socis d'un dels clubs de petanca del territori, concretament del club de petanca Tres Cales, que competeix en la Lliga Oficial, on té dos equips, i avui hem volgut parlar amb els dos capitans, per una banda l'Antonio Canyador, que és el president de l'entitat, i per l'altra amb Pepe Rísquez, que és un dels capitans concretament de l'equip A que milita la primera divisió. Antonio, què tal? Com ho portem això? Hem fet ja la primera partida, hem trencat el gel, però bueno, lo important és veure com els socis han respost a la crida de participar en aquesta trobada, no? Sí, bon dia a tots. Pues sí, estem avui al Parc de Bonrepòs per la tercera vegada, campionat de la Candelera, i nosaltres estem molt contents de vindre aquí al poble per donar una mica d'animació. Pues ja el torneig s'ha començat la primera partida, este matí, tot va bé, i què us puc dir més, que tenim uns campions aquí de l'equip 1 que han fet un bon paper tot l'any en la primera divisió, i també tenim l'equip B, que també es comporta molt bé. Ara l'equip B perd una partida per 11-9 al temps i estic content. Escolta, Antonio, una cosa, quants associats té el club de petanca? Aproximadament el dia d'avui devem ser uns 120. 120 socios de socios. I jugueu habitualment? Sí, juguem ara al camp d'entreno de les Tres Cales, al costat de la Bambalina, al parc. Pues cada dia hi entreno. Ja cada dia tenim 5 o 6 pistes que fan uns 20 jugadors, i això és entreno, però cada dia hi ha una molta afició, hi ha molta gent. Estic molt content. Pues bueno, aquestes són les impressions del president del club. Anem a parlar amb un dels capitans dels equips federats, concretament de l'A, que milita la primera divisió. Pepe, bon dia, què tal? Bon dia, què tal? Escolta, el paper que heu fet tant l'equip A com l'equip B, és a dir, l'equip A a la primera divisió i l'equip B a la segona divisió, esta temporada, que era temporada de debut, la primera vegada que competia oficialment, heu fet molt bon paper, no? Sí, penso que sí. No pensaven que ho farien tan bé, però van començar sempre amb por i no sabien on arribarien. Després hem fet fort i hem aconseguit els dos equips, no el primer i el segon, i hem fet un bon paper. Hem quedat en meitat de la taula i encara aquest any penso que superarem això i arribarem més a lluny, més a dalt, i a lo millor. Perquè, clar, els que desconeixem esta activitat, no sé si és massa habitual debutar en una primera divisió provincial com Valtros i quedar entre els 5 primers. No, això no es fa, però com faltava un equip en la primera divisió, pues van pensar i nos van... ja havien jugat nosaltres amb gent de Tarragona i veien que eren bons, no? I van dir, bueno, com són 40, són 40... que estén federat, no? I van dir, home, dos equips a segona seria massa per a aquests equips que són tan bons alguns, no? I per això ens van posar a primera i hem donat la cara, i ja no hem fet bé. Aquesta primera temporada, l'equip B entre els 5 primers a la segona divisió, l'equip A també entre els 5 primers a la primera divisió, podríem dir que ha estat un èxit, no? Sí, per nosaltres ha sigut un èxit. A més, la federació ens ha felicitat i volia un poc més, però no. Nosaltres aquest primer any no podíem fer res més. Ja que això ja estava bé. Pues escolta, moltíssimes felicitats als dos equips i us deixem que seguiu amb el torneig, aquest tercer torneig de petanca de la Candelera, que, bueno, en la que hi participen els associats d'aquest club de petanca Tres Cales en motiu d'aquesta Festa Major de la Candelera a l'Ametlla de Mar. Tres, quatre,
esperé. 9-7, 9-8. 9-8. No, has guanyat tu ara. 9-9. Ai, ai, ai. Que salla, que li salla. 3! I del torneig de petanca passem al torneig de morra de la Candelera. Una pràctica habitual en alguns indrets de costa, sobretot molt arrelada a llocs com Sant Carles de la Ràpita, l'Ametlla de Mar i altres poblacions amb tradició marinera i tradició pescadora. I, bueno, i un torneig de morra que a poc a poc s'està fent un lloc important dins del programa de la Festa Major de la Candelera. I s'està celebrant aquí a la confraria de pescadors de l'Ametlla de Mar. El tema està molt engrescat. Anem a parlar amb gent que la practica i que d'alguna manera ha participat d'esta organització. Vicent, què tal? Molt bé. Quantes parelles aproximadament estan participant del torneig? Estem fent, són 18 parelles, crec, no? 18 parelles, hi ha dos grups i els quatre primers se classificaran i esperem que això... No obstant, només de veure la gent jove que s'ha apuntat, que pensàvem a vegades que només era un grup de gent, de gent gran, veure la joventut que s'ha apuntat ja per nosaltres, de la gent de la cala, això és ja una satisfacció. Molt bé. Tenim a Joel, que és de la Ràpita. A la Ràpita heu donat molta empenta i molt d'impuls a la morra, no? Sí, la morra ha sigut molt important a la Ràpita i a dia d'avui continua sent important. Vull dir, portem més de 40 campionats a les festes majors de la Ràpita, a les festes de Sant Jaume, que se celebra al juliol, però també juguem campionats a Nadal, campionat a la Mare de Déu del Carme, vull dir, fem diversos campionats i també ara estem fent ara per la pandèmia, hem parat una mica, però fem també campionats infantils de cara als xiquets. Vull dir, fem la festa d'orígens a l'octubre i allí també fem campionat infantil i campionat d'adults. En tot cas, heu trobat un bon partner, no? Un bon soci a la cala, no? Sí, vull dir, en la cala sempre hi ha, pel ser dos pobles mariners, sempre hi ha hagut sintonia i pues, la morra és un punt més per a trobar-nos i jugar. En tot cas, Vicent, bueno, la cala sempre s'havia jugat a la morra, és veritat que es va perdre una mica, però ara, una mica tal com estan fent a la Ràpita, s'està intentant això, no?, traslladar aquesta afició que abans pues, havia habitualment als bars del poble a la gent jove, no? Sí, una miqueta de recuperar la tradició. Nosaltres és a la colla dels amics i la gent no han perdut mai, no? Però vull dir, tampoc han perdut mai la il·lusió. I com t'he dit abans, dic, veure la gent jove que ara s'està apuntant i tot, ja dona molt de sí. Però també, com l'amic Joel m'ha estat parlant, no només se juga a la cala ja ràpida, se juga a molts països del Mediterrani. I el Morramondo, que aquest any penso que és el 25, no?, de juny, crec que és el 25 de juny, ens sabem moltes nacionalitats i moltes regions d'Europa. I veure diferents maneres de jugar, diferents maneres de parlar, però que ens entenem tots quan juguem a Morramondo. A Morramondo vam estar a la Ràpita, farà 3 anys, 4, no crec... Sí, si fa... ara farà 4 anys. 4 anys, 4, i la veritat, veure diferents sensibilitats. I aquí també veure que no només som rapitencs, hi ha una barcelonina i hi ha gent de diferents cultures, diferents nacionalitats. Això és molt important, veure que un joc que moltes vegades nosaltres ens pensàvem que això, com tu has dit, està una mica mort, aquell poble, veure que es recupera, doncs és important per nosaltres. Escolteu, vos deixem seguir amb el torneig de morra de la Candelera. Bueno, doncs, que s'està fent un lloc ja al programa de festes, diem, no? Important, és important. I esperem que això no es quedi aquí, sigui a Sant Pere i altres activitats més que volen fer i organitzar. Doncs Vicent, Joel, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I llarga vida a la morra. Llarga vida, llarga vida. Vinga, gràcies. 4, 6, 6, 6, 5, 4, 6, 7, 8, 10, 10. Yeah.
Fue soñar, guardar.